Fahemino i cansado, al senyor Buigas, avui no supem, relato d'un nauufragó i sota teràpia, són els principals reclams de la programació del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa de gener a juny de l'any que ve. En total són una dotzena d'obres que conformen una temporada variada pensada per a diferents públics. La Generalitat notifica la suspensió de l'autonomia de gestió al Consorci Sanitari de Terrassa. Aquesta decisió és el resultat del dèficit pressupostari que l'organisme ha anat acumulant al llarg dels anys. Aquest fet no suposa, diuen, una intervenció directa per part del govern català. Bona nit. El Terrassa Futbol Club vol acomiadar l'any amb una victòria davant del Cerdanyola. L'equip agarenc, cinquè a la classificació, podria retallar distàncies contra el quart, l'Escó, si guanya el conjunt entrenat per Toni Carrillo i si els de la Ribera d'Ebre perden a Vilafranca. Per rebre el Cerdanyola, el tècnic del Terrassa recupera Mar de Val, que s'ha perdut l'últim partit per sanció. Terrassa compta comptarà amb un nou personatge en el seu ja ampli bestiari de la cultura popular. Serà un àliga, un animal representat a les festes populars de moltes poblacions catalanes amb un paper protocolari. S'espera que l'àliga pugui estar a punt per a la propera festa major. Fa uns minuts ha acabat la Junta de Portaveus que havia de valorar el procés participatiu sobre l'elecció del síndic de Greuges. Més endavant, en aquest mateix informatiu, els explicarem com ha anat. Mentrestant, els diem que 12 obres de teatre formen la programació de la nova temporada del CAET que es desenvoluparà entre gener i juny de 2017. Una oferta variada pensada per a tots els públics. Faemino i Cansado, el senyor Boigues, avui no sopem, relato d'un nàufrago i sota teràpia són el principal reclam de la programació del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa de gener a juny de l'any que ve. En total són una dotzena d'obres que conformen una temporada variada pensada per als diferents públics. Com sempre, grans espectacles al teatre principal i produccions de petit format a l'Alegria i a la Sala Maria Plans. Entre aquests últims, Clàudia, l'Empestat i una nova edició de l'Elixir de Rosa Voladeres. Teatre social, creació contemporània, teatre literari, poètic, però sobretot, sobretot en aquesta temporada, en, aquesta, en aquest medicament, hi ha molta dosi de comèdia. I pel que fa a la programació familiar, al teatre principal, els infants podran gaudir de quatre espectacles. La Rínxols d'Or, els tres porquets es caguen de por, Aladín i les princeses també es pets. A la presentació de la nova temporada s'ha fet balanç de la que tot just ara s'acaba. Els espectacles programats pel CAET han aconseguit un 90% d'ocupació en sala. Un fet que ens fa molt feliços i un gran mèrit, entenem, de la direcció i també de l'equip tècnic del CAET. Entrades i abonaments ja estan a la venda en els punts habituals. Pel que fa a l'horari aquest any com a novetat, les obres dels dissabtes començaran a les 8 del vespre. La Generalitat ha notificat la suspensió de l'autonomia de gestió al Consorci Sanitari de Terrassa. Aquesta decisió, segons un comunicat del mateix consorci, ha estat fruit del dèficit pressupostari que l'organisme ha anat acumulant al llarg dels anys. Segons el mateix escrit, aquest fet no suposa, diuen, una intervenció directa per part de la Generalitat. El consorci i el govern català han estat treballant els darrers mesos en un pla de viabilitat per reduir el dèficit i que hauria de retornar l'autonomia a l'hospital. En aquest sentit, CatSalut té prevista l'aportació de 3 milions d'euros anuals per aixugar el deute històric, que puja a 35 milions d'euros. Sí, ja la plataforma d'afectats per la hipoteca ha protestat aquest matí davant les oficines de Benestar Social. Reclamen solucions reals i adequades a les necessitats dels seus membres. La regidora d'habitatge, Lluïsa Malgares, assegura que es treballa per proporcionar un pis digne a les 800 famílies que tenen registrades. La Valèria viu ara en un pis de Can Jofresa que li ha proporcionat l'Ajuntament, però no hi té llum. El Lluís viu a Can en un pis ocupat per l'obra social de la plataforma d'afectats per la hipoteca, i té llum gràcies a un generador que també li ha proporcionat la plataforma, però els seus veïns l'han denunciat perquè fa molt soroll. L'Ajuntament li ha concedit un ajut de 175 euros per comprar un altre aparell silenciós, però encara no ha rebut l'ingrés. I la Zola viu des de fa dos anys en un pis ocupat que no té aigua. La PA ha exemplificat en ells tres la situació d'emergència que pateixen molts dels seus membres. asseguren que l'Ajuntament coneix els tres casos perquè tenen expedient obert. Per això han protestat davant les oficines de benestar social exigint solucions reals als problemes de la gent. que den soluciones, pero soluciones reales para, para todos nosotros. de que den los pisos con los suministros. Lo que pedimos es que servicios sociales eh, den soluciones que de verdad sean, sean factibles, que sea lo más adecuada posible. La plataforma assegura que la seva obra social fa la feina que no fa l'Ajuntament per reallotjar les famílies que es queden al carrer i proporcionar-los els suministres. Afirmen que a la ciutat hi ha 4.000 pisos buits de bancs i 3.600 famílies esperant un lloguer social. Els tècnics de benestar han sortit a les portes per dialogar amb els membres de la plataforma. Han assegurat que els expedients necessiten un temps i seguir uns tràmits i que l'Ajuntament té uns recursos limitats. Nosaltres tenim un registre de 800 famílies que hem de donar-li resposta a la seva situació en quant a la vivenda i en quant a la vivenda sigui digna en contractes de llum i d'aigua. I a l'aigua avui s'ha aprovat una instrucció, treballarem, i això ja s'ha aprovat avui perquè tinguin un comptador de control d'aigua i no tinguin ni que punxar-se o viure sense aigua. Els regidors d'Habitatge i Serveis Socials Lluís Amelgades i Noel Duque es reuniran amb la PA al proper dilluns a les 6 de la tarda a la Sala Polivalent de Benestar Social. El president de l'Assemblea Local de Creu Roja, Maria Gallego, i la coordinadora local de l'entitat, Loli Bordes, s'han reunit aquest migdia amb l'alcalde Jordi Ballar, la tinenta d'alcalde de Drets Socials, Rosa Maria Rivera, i el regidor de Serveis Socials, Noel Duque. El president i la coordinadora de Creu Roja han presentat als polítics l'informe d'activitat 2015 de l'entitat. Tenia una altra cosa aquí, també, l'única que puc col·labora amb la Marató de TV3 amb una cinquantena d'activitats. Durant els propers dies, diverses entitats proposen activitats de tot, de tot tipus per col·laborar amb aquesta festa solidària. Aquest any, la Marató està dedicada a lictus i les lesions medulars i cerebrals traumàtiques. Com cada any, la solidaritat és la protagonista durant la Marató de TV3, una jornada plena d'activitats i esdeveniments especials. Aquest any, els diners que es recaptin aniran destinats a la investigació de l'ictus i les lesions medullars i cerebrals ocasionades per un traumatisme. Terrassa s'ha sumat a la festa solidària amb més de 40 actes organitzats per entitats i associacions locals. Durant aquest cap de setmana hi ha una vintena d'activitats de tot tipus, per a nens, xocolatades, concerts per totes les edats, curses i espectacles teatrals. La recaptació obtinguda amb aquestes activitats es destinarà íntegrament a la investigació científica d'aquestes malalties. Aquest divendres, per exemple, s'ha organitzat una trobada d'empresaris a Terrassa per parlar sobre la importància d'integrar la responsabilitat social a les pimes. Els diners recaptats a les jornades es destinaran també a la marató. Cada any s'identifiquen 13.000 casos dictos a Catalunya i més de 900 nens catalans tenen una discapacitat causada per aquesta malaltia. La marató d'aquest any tractarà aquestes lesions medulars i cerebrals i la gran celebració serà diumenge. Totes les activitats que es faran a Terrassa es poden consultar a la pàgina web municipal. El ple de dimecres debatrà la proposta de l'advocada Isabel Cazorla com a nova síndica municipal. Ho acabem de saber just uns minuts després que acabés la Junta de Portaveus prèvia al ple serà l'equip de govern qui farà la proposta de Cazorla, la candidata que ha obtingut més suports en el procés participatiu, 1.169. Però amb tota probabilitat, l'oposició d'Esquerres impedirà el suport de les tres cinquenes parts del ple a Isabel Cazorla. En una segona votació, abans de dos mesos, amb el vot favorable de Ciutadans, el govern en tindrà prou per elegir el nou síndic. A la mateixa junta de portaveus, l'oposició d'esquerres i el PP han tornat a qüestionar el procés participatiu. Terrassa no debatrà en ple els pressupostos del 2017 fins al 19 de gener. La manca de les xifres del govern central suposa uns dubtes sobre la despesa que l'executiu local prefereix resoldre abans de prendre una decisió. L'equip de govern ha decidit posposar fins al 19 de gener el ple extraordinari per aprovar el pressupost municipal per al 2017. La manca de les xifres del govern central suposa uns dubtes sobre la despesa que l'executiu local prefereix resoldre abans de prendre una decisió. N'ha informat el portaveu socialista Alfredo Vega en la Comissió de Serveis Generals i Govern Obert aquest dijous. D'altra banda, a la reunió, els tècnics de l'àrea han explicat les al·legacions presentades per la Cambra de la Propietat Urbana, l'Associació de Veïns del Segle XX i, en particular, el projecte d'ordenances aprovat inicialment al ple de novembre. Reclamen canvis a la plusvàlua i la revisió cadastral, que l'increment de la taxa de residus sigui superior al 5%, revertint la pujada a la ciutadania en forma de bonificacions per bon comportament ambiental, a més de no congelar l'impost de circulació i aplicar bonificacions en funció de les emissions del vehicle. La resposta del govern és estudiar les dues reduccions durant el proper exercici. Finalment, s'ha informat que l'Ajuntament reservarà el nom Funerària de Terrassa, amb què es coneix popularment la Societat Municipal de Serveis Funeraris de Terrassa, nom oficial del servei. El consistori vol assegurar-se així mantenir la marca davant l'obertura dels nous establiments a la ciutat. Constituïda la Comissió Ciutadana d'Impuls a la Carta Europea de Salvaguarda dels drets humans, l'objectiu fer un seguiment local del tema. Es constitueix a Terrassa la Comissió Ciutadana d'Impuls a la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans. Aquest dijous al vespre, la Masia Freixa ha estat l'escenari de la signatura d'un conveni amb la plataforma Espai per la Defensa dels Drets Humans i Socials de Terrassa, amb l'objectiu de fer un seguiment local en allò que estableix la Carta Magna dels Drets Humans. Amb la creació d'aquesta comissió, Terrassa se situa com una de les ciutats pioneres a l'Estat en emprendre accions de defensa i vetlla de la carta. En definitiva, l'objectiu és fer efectius els drets humans en un context de proximitat, posant l'èmfasi en aquells drets en la garantia dels quals poden tenir major influència els poders públics locals, els ajuntaments. Fer complir la Carta dels Drets, de la Carta Europea dels Drets de la Ciutat, eh, vol dir treballar perquè els refugiats vinguin, vol dir treballar perquè la gent tingui l'habitatge digne, perquè tingui el eh, uh, indispensable per viure dignament, que tingui el dret a l'educació, que tingui el dret a la salut. És que les ciutats, ciutats europees, s'han donat compte que poden garantir drets més enllà del que els estats ho estan fent i, per tant, assumeixen, assumeixen aquest compromís. Però assumeixen un compromís important, és a dir, és un, de valor programàtic, un programa d'acció i això ha de guiar totes les normes municipals. L'acte ha comptat amb la presència d'un representant d'Amnistia Internacional i de l'Institut dels Drets Humans de Catalunya en qualitat d'observadors. A l'acte s'ha reivindicat la necessitat que des de tots els nivells institucionals, començant pel local, es defensin els drets fonamentals. Paral·lelament a l'acte institucional s'ha fet un acte popular a la plaça Ventalló amb la participació del Conservatori de Terrassa i la interpretació dels alumnes de batxillerat artístic de l'Institut de Vila de Cavalls i el Torre del Palau tot plegat per implicar la ciutat en la defensa dels drets humans. Les regidores de polítiques de gènere que ha tingut l'Ajuntament de Terrassa durant la seva història han compartit un acte per commemorar els 25 anys de la regidoria. L'ha organitzat la Comissió per la Igualtat del PCC i eren Rosa Maria Fernández, la primera regidora, Lluïsa Melgares, l'actual, Fabiola, Gil i Almudena el Almagro. El Només hi ha faltat Montserrat Ribalta, que va morir a principis d'any. Cadascuna d'elles ha explicat les seves experiències al capdavant de la regidoria, l'acte que forma part del programa de commemoració del Dia Internacional contra la Violència vers les Dones, l'ha presentat l'excap del Servei de Polítiques de Gènere, Amparo Villar. No podia ser d'una altra manera en aquest moment, que fos un referent de, de la llei. L'excoordinador nacional d'Iniciativa per Catalunya, Joan Herrera, ha estat aquest dijous al local de la formació del carrer Prat de la Riba per parlar d'ecosocialisme com a alternativa als models econòmics i socials actuals. Joan Herrera és ara director de l'Escola de Quadres de Comissions Obreres. Aquesta ha estat la segona sessió de les jornades Venim de Lluny, construïm una nova esquerra que organitza iniciativa. En la primera sessió, fa un mes, el convidat va ser el catedràtic d'Història, Andreu Maiaio. Que més que produir, el que fa és... ...de un estat propi, la sala d'actes del Centre Cultural s'ha omplert aquest dijous a Bassà per escoltar el secretari d'Hisenda de la Generalitat, Lluís Salvador. L'alt càrrec del govern català ha estat convidat per l'Assemblea Nacional de Catalunya amb la col·laboració d'Òmnium Cultural. Salvador, que també és secretari general a Junta Esquerra, ha pronunciat una conferència sobre la futura hisenda catalana com a estructura d'estat. L'acte ha estat presentat pel portaveu municipal d'Esquerra, Isaac Albert. Obrim la pàgina esportiva i com cada dilluns i cada divendres saludem el nostre company Joan Gutiérrez. Bona nit. Bona nit, Lourdes. Parlem de futbol. Parlem... Comencem parlant del Terrassa. Comencem parlant del Terrassa, tot i que després parlarem també d'altres clubs, a més a més del Terrassa, però això serà a posteriori. Parlem de futbol d'aquest Terrassa, últim partit de la primera volta i també del 2016 per un Terrassa que vol acomiadar-se de l'any amb una victòria. El seu rival serà el Cerdanyola, un equip que està baixant molt el seu rendiment fora de casa, però que en el record hi ha el 0 a 4 de la temporada passada. Un triomf dels d'Agustín Vaques, que són cinquens, podria retallar les distàncies amb el quart classificat l'Escó, que ocupa l'última plaça de playoff de Sens. El Terrassa Futbol Club vol acomiadar l'any amb victòria. Els d'Agustín Baques reben diumenge al Cerdanyola, amb l'objectiu de sumar tres punts que els apropin a la zona de play-off d'ascens. La quarta posició, que ocupa l'escó, està només 5 punts. I en aquesta última jornada del 2016, els de la Ribera d'Ebre visiten el tercer, el Vilafranca. Atès els bons números del Terrassa a casa, és una bona oportunitat per retallar distàncies. Vaques, però, no espera un partit fàcil, tot i que el Cerdanyola ocupa la 14a posició i baixa molt el seu rendiment fora de casa. Sense anar més lluny, els de Toni Carrillo van guanyar 0 a 4 la temporada passada i aquesta darrera jornada van derrotar 2 a 0 la muntanyesa. Bueno, tenemos que seguir la, la dinámica que, que llevamos en los últimos partidos en casa de, de intentar ganar, de ganar los tres puntos, eh, evidentemente no de forma fácil porque ninguno de los que, que lo hemos hecho lo ha sido pero bueno, esta semana aparte es pues, un rival como tú decías, incómodo que, que, bueno, que basa su juego mucho en el aspecto físico, que en casa quizá lo potencian todavía más eh, pero que bueno que seguro que van a venir aquí a intentar pues, no dejar espacios en, en zonas defensivas y bueno intentar aprovechar la, la velocidad con, con el allí o alguna jugada de balón para donde també són especialistes. Dins del vestuari la confiança és màxima i la plantilla creu que hi ha temps per ficar-se entre els quatre primers amb tota una segona volta per endavant. Sí, jo crec que, que la plantilla està suficientment capacitada doncs, per donar un pas endavant i intentar escalar posicions d'aquesta segona, segona volta, sobretot millorar fora de casa i a casa seguir mantenint aquest, aquesta dinàmica positiva. Estem fent partits fora de casa per guanyar tres punts, però per petits detalls ens doncs, doncs acaben traient aquesta possibilitat, no? I crec que la segona volta la volta és molt llarga, serà molt complicada, els equips de, de, de baix i de dalt perdran punts i segur que estarem allà lluitant per, per estar entre els quatre primers. Per rebre el Cerdanyol, el tècnic del Terrassa recupera Marc Deval, que s'ha perdut l'últim partit per sanció. Òscar Carballo Vázquez serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la ràdio municipal de Terrassa. El partit contra el Cerdanyola, com deien l'últim de la primera volta i del 2016, tindrà un component solidari. I és que un any més el Terrassa col·labora amb la penya terrassista Supporters Gol Nord en la campanya Cap Nen Sense Joguines, amb l'objectiu de repetir l'èxit de l'any passat i aprofitant la proximitat de les festes de Nadal s'organitza una recollida de joguines adreçada a Creu Roja Terrassa. Tothom qui porti una joguina nova i no bèl·lica rebrà una entrada totalment gratuïta per veure aquest últim partit de l'any a l'Olímpic. La recollida ja serà possible una hora i mitja abans de l'inici del partit, a dos quarts de quatre de la tarda, a l'accés de tribuna. A més, entre tots els participants, se sortejarà al descans un abonament del Terrassa per a la temporada 2007-2018. La secada d'honor contra el Cerdanyola anirà a càrrec de l'encarregat de material, Pepe Màrmol, que dimarts va rebre la medalla d'honor de la ciutat a l'esperit esportiu. El president del Centre Parroquial Sant Cristòbal Miguel Ángel Moreno ha estat reelegit president de l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca. Moreno ha rebut el suport de 14 clubs durant les eleccions celebrades aquest dijous a l'Assemblea General, superant així l'altre candidat, Xavi Estevanez. Miguel Ángel Moreno ha estat reelegit president de l'Associació de Clubs de Futbol de Terració comarca pels propers tres anys. Aquest dijous a la nit s'han dut a terme les votacions a la presidència de l'entitat durant la celebració de l'Assemblea General. El primer punt de l'ordre del dia però ha estat donar o no validar a la candidatura de Xavi Estebanez abans de procedir-se a les votacions. En un primer moment es va invalidar perquè el dirigent ja no és president d'un club, com si ho és Moreno del Centre Parroquial Sant Cristóbal. Els estatuts no deixen clar aquest punt i han estat finalment els assembleistes els que han acabat acceptant la seva candidatura durant una assemblea que ha viscut algun moment de certa crispació. Una vegada acceptada l'opció d'Estebanez, s'ha procedit a fer les eleccions. Finalment ha estat vot secret i no ha mà alçada. El resultat ha estat clarament per a Moreno, que ha rebut el suport de 14 clubs. Estebanez n'ha rebut de 4 i un vot ha estat en blanc. Han votat 19 dels 20 clubs assistents amb dret a vot. Els dos candidats s'han acabat abraçant, tot i que aquest gest no amaga que no hi ha una unió absoluta entre tots els clubs. Bueno, al final, los votos no han reflejado tanto la división. Me has visto 14-4, tampoco es tanto reflejar la, la división. Sí, que es claro, que hay unos estatutos que, que dejaban cosas muy ambiguas y que a partir de la primera reunión de enero tendremos que modificar entre todos, como he dicho, los estatutos y las normas de dentro de la asociación. Pero a eso tenemos que participar todos y a eso tendremos que venir todos, cada asamblea, como yo he dicho, siempre. ...que ha empezado la temporada. O sea, eh, ir a cenar nos podemos juntar todos, pero venir a las asambleas también nos tendremos que juntar todos. Pero la división no creo que haya. Bueno, todo el mundo son puntos de vista diferentes y ya está. Una de les primeres accions de la nova Junta Directiva l'any vinent... ...serà deixar ben clar els punts ambigus d'aquests estatuts. També redactar el document d'acord amb la Federació Catalana de Futbol... ...pel qual retorna la delegació local que s'havia traslladat a Sabadell. La ubicació serà en un local del barri de Vallparadís... La nova junta també haurà de treballar en el nou projecte del camp de futbol de les Fonts. Aquest diumenge es posa a punt final a la competició d'Hockey Herba abans que es doni pas a l'Hockey Sala amb la celebració de la final del campionat de Catalunya masculí al Club Agara. Quatre són els aspirants al títol, el vigent campió, la Gara, el Polo, el Club Deportiu Terrassa i el Júnior. Precisament la fase de grups han volgut que els dos clars favorits, Agara i Polo, es vegin les cares en una de les semifinals. Serà aquest dissabte a les 12 del migdia a l'Eduardo Dualde. L'altra semifinal la disputaran a Sant Cugat el Júnior i el Terrassa a partir de la una de la tarda. Els vencedors disputaran la final de diumenge a la una de la tarda, com dèiem, al Club Agara. Abans, a les 11 del matí, es jugarà el partit per la medalla de bronze entre els perdedors de les semifinals. El Polo lidera el rànquing de títols d'aquest campionat amb un total de 30, seguit del Club Agara amb 22, els tres últims de forma consecutiva. I a l'Hockey Lliga Femenina, nou triomf, tercer consecutiu de l'Esfèric. Les agrenques visitaven ahir a la nit el Cerdanyola. Les de Santi Llobet van remuntar un marcador en contra i es van imposar per 1 a 2 amb dues dianes de la italiana Elena Tamiozzo. L'esfèric ha sumat aquest dijous la tercera victòria consecutiva a l'Hockey Lliga Femenina, després de derrotar per 1 a 2 el Cerdanyola en partit endarrerit de la novena jornada. El triomf permet a les de Santi Llobet escalar fins a la sisena posició amb 16 punts i donar un pas molt important per classificar-se per a la Copa de la Reina. El partit ha tingut moltes alternatives en totes dues porteries, amb ocasions per a un i altre equip, tot i que el gol s'ha fet esperar fins al final del primer temps. Ha estat el Cerdanyola qui s'ha avançat a 4 minuts per arribar al descans, quan Andrea Massons ha superat Noelia de la Peña en una gran acció individual per darrere de la porteria. L'esfèric ha sabut reaccionar molt bé a la represa. Tot i que la italiana Erika Girardello ha fallat un penal als 4 minuts, poc després la seva compatriota Elena Tamiozzo sí que ha encertat en el seu llançament per tornar a l'equilibri. Com està succeint en els darrers partits, les agarenques han buscat la porteria contrària i en el tram final s'han emportat els 3 punts. De nou Tamiozzo, aquest cop en una falta directa, ha fet-lo a dos a menys de dos minuts per al final d'estar recent que s'han sabut aguantar aquest resultat i fer-se així amb una victòria important per a Cúmia del 2016. El proper partit no serà fins al 14 de gener, quan l'esfèric visiti l'Alcorcón de Madrid. Els corredors populars i els triatletes tenen una cita aquest diumenge. Arriba la setena edició del Dualló i Cursa de Muntanya Ciutat de Terrassa que organitza el Club Netació -Si Terrassa. S'ha exaurit el nombre màxim previst d'inscripcions i la prova aplegarà un total de 600 25 inscrits, 250 a la cursa i 375 al dualló. La cursa de muntanya, que arrencarà a les 9 del matí des del barri de Can Roca, té 10 quilòmetres de recorregut pel Parc Natural de Sant Llorenç. Just Sociats, guanyador l'any passat, és de nou el principal favorit a la victòria. Una hora i mitja més tard serà el torn del dualló format per tres sectors, 6 de cursa a peu, 20 amb bicicleta tot terreny, i tres finals també de cursa a peu. La competició, inclosa dins el circuit català de dueló de muntanya i en la lliga de clubs, tindrà un cop més un component solidari. 50 cèntims de l'import de la inscripció es destinaran a la marató de TV3 dedicada a l'ictus i les lesions medulars i cerebrals traumàtiques. I acabem amb un apunt de natació perquè ha arrencat aquest divendres a Sabadell el campionat d'Espanya absolut, absolut d'hivern, amb piscina de 25 metres i d'augment l'Urdés, amb molt bones notícies per la delegació Garenca, la del Club de Natació Terrassa, d'augment en aquesta primera jornada, quatre medalles, tres de plata, concretament en el relleu femení del 4x50 i del 4x100 metres lliures, per Albert Puig en el 100 papallona i també bronze en 50 braços femenins de la Canària Belín Álvarez, un dels fitxatges aquest any del Club Netegi Terrassa queda la jornada de demà i de diumenge. A veure si dilluns podem parlar d'una bona collita del Club Netegi Terrassa en aquest campionat. Doncs moltes gràcies, Joan. Segur que dilluns en tindrem totes, totes les dades. A veure, sí, és veritat. En parlarem. Vinga, adéu, bon cap de setmana. Adéu, igualment. La propera festa major, Terrassa, podria tenir un nou personatge en el seu cada cop més ampli bestiari. Estem parlant de l'Àliga. La comissió que s'encarrega de la seva creació treballa perquè sigui una realitat i perquè tingui un paper molt concret, repre el drac de Terrassa. Terrassa comptarà amb un nou personatge en el seu ja ampli bestiari. Serà una àliga, un animal representat a les festes populars de moltes poblacions catalanes amb un paper protocolari. La idea va sorgir de Toni Costa, persona involucrada a la Pàjara de Terrassa i que havia estat àliguer a, a Barcelona i també a Girona. Segons les fonts consultades per l'Arxiu Comarcal, no hi ha constància que Terrassa n'hagi tingut mai, però sí que hi ha una justificació històrica perquè en pugui tenir una. L'àliga representa el poder reial i local es crea en una ciutat que havia estat Vila Real, per tant, encaixa perfectament. Ve a omplir un buit que, que teníem i que havíem de reivindicar. Eh? I llavors podem dir per concloure que l'Àliga de Terrassa és una nova proposta del segle XXI, però que serà sempre respectuosa i fidel a la tradició catalana, que és el que, que, és el que es pretén. La comissió de l'Àliga de Terrassa, formada per membres de diferents àmbits, és l'encarregada de donar impuls a aquesta nova bèstia. Jordi Grau serà qui elaborarà una figura feta a la manera tradicional de cartó pedra, però amb la voluntat de donar-li una forma i una imatge originals. Portarà una corona com tal a la que se li inseriran pedres de les muntanyes que envolten Terrassa, Sant Llorenç, Montserrat, el Montseny i el Tibidabo. L'àliga és, com ja s'ha explicat, una figura que representa el poder local, que representa la ciutat en si mateixa i que és protocolària. O sigui, és una figura que és per protocol i homenatge. Per tant, les actuacions que tindrà aquesta figura seran molt comptades. L'objectiu de la comissió és que la Liga pugui estar a punt per la propera festa major i tingui un paper molt concret, com per exemple donar rebuda al drac de Terrassa. El tradicional concert de Nadal Solidari que organitza el Rotary Club de Terrassa ha estat interpretat aquest any per l'organista Jordi Figueres Carreras per commemorar el 20è aniversari de l'Orga de Sant Pere. Amb la venda d'entrada s'han recollit 900 euros que es destinaran a l'Avant, l'associació Vallès Amics de la Neurologia. Amb aquestes imatges ens acomiadem. Moltes gràcies per la seva companyia, que acabin de passar un bon cap de setmana i fins dilluns.